Cada dia, milers de treballadores ens enfrontem a la loteria del transport públic. Un tren que no passa mai, un vagó tan ple que no s'hi cap, una aturada indefinida per una emergència o cap tipus d'informació a les pantalles. No sabem mai quan arribarem a temps a la feina o a casa, mentre els responsables ens demanen paciència i es passen la pilota de les responsabilitats. La manca de transport públic i una estructura radial precària fa impossible desplaçar-se arreu del país. I no podem oblidar l'impossible articulació dels països catalans on el transport entre Barcelona, València i Alacant i una connexió ferroviària amb la Catalunya Nord és un drama. En resum, la mobilitat del transport públic a Catalunya és una vergonya i una falta de respecte cap a la gent treballadora, i ja n'estem fartes. Cal que el macroprojecte de país sigui una mobilitat pública digna i gratuïta. Cal una gran inversió on poder fer una xarxa que connecti tot el país. És una qüestió de respecte per les usuàries. Cal generar alternatives reals de mobilitat per totes les catalanes, visquem on visquem.